Seu és l'únic perfil internacional amb el qual ja pot comptar Jagoba Arrasate. Marc Domènech ja s'ha exercit amb el grup mentre arriben a Sano, Mojica i Larín i es posen a punt Mascarell, Navarro i Murici. Cert és que tots tres han entrenat primer al gimnàs, però una vegada han acabat els 15 minuts de porta oberta per a mitjans, tots tres futbolistes han votat a la gespa per fer treball específic de recuperació. Avui hem vist més homes a les ordres del tècnic de Berriatua, entre ells Valient i Samu Costa, qui dilluns entrenaren al marge del grup. En aquesta circumstància continuen Mateu Morell i Javi Abrés, i Pablo Maffeo ni tan sols ha votat avui al camp. El motiu de la massificació de l'entrenament? La gran presència de jugadors del Mallorca B. Molt probablement no serà fins divendres, quan, llevat dels lesionats, Arrasate pugui tenir tota la primera plantilla al complet.